Avui, dia 30 de juliol, són les festes d'Inca, el dia dels patrons, Sant Antoni i Sant Senen. Avui és un dia de festes a la nostra ciutat, d'orgull inquer, que el que hem de fer avui és treure aquest orgull inquer en els nostres carrers, aprofitant, a més, que tenim el nostre mercat, que tindrem moltíssim de visitants, i molt especial per jo, perquè és el meu primer Sant Antoni i Sant Senen com a batlle d'Inca. Com he dit, tot un orgull, una gran responsabilitat, i avui el que hem de fer és fer festa.